aquest projecte sorgeix d'una bonica història d'inici, que és el fet de que quatre parelles d'amics es posen d'acord i s'uneixen per projectar el seu propi habitatge a la ciutat de Barcelona. Comencem a treballar juntament des del meu despatx amb l'arquitecte Thomas Lucy i arranca un projecte que començaria el 2015 i que hem acabat ara el 2019. Els interiors dels habitatges s'han distribuït amb un programa que és el d'una sala d'estar cuina-menjador, que dona a la terrassa pati. Hi ha una habitació principal amb un bany i després hi ha una segona habitació i un bany de cortesia. El terra, el paviment, es va col·locar un terra de formigó. El sostre, que es va deixar vist, que és la pròpia llosa de formigó, també encofrada. I, finalment, el tractament dels materials és la fusta, la mateixa fusta que s'utilitza a les façanes, que és una fusta d'Iroco certificada, i s'utilitza en l'interior de l'habitatge per fer tot el mobiliari que va de punta a punta. Nosaltres, com a arquitectes, hem procurat sempre dissenyar un edifici que estigui ben integrat dintre del context urbà del Poblenou i, en aquest sentit, hem procurat dissenyar un edifici que treballi amb els materials del lloc i que no sigui aliè al lloc. Totxo massís, per exemple, en el tractament dels paviments. Hi ha també peça ceràmica a la façana, la gelosia ceràmica que ens permet crear espais a façana ventilats, a part també del tractament dels espais de la terrassa amb un sistema de persianes que recorden els porticons antics de les façanes de Barcelona. Nosaltres hem treballat molt amb uns sistemes constructius i uns materials de tota la vida i els hem incorporat en el disseny del projecte. Ventilació creuada, la creació d'una doble pell amb un aïllament tèrmic de 10 centímetres a tot l'envolvent de les façanes. Això fa que tinguem un edifici que funciona molt bé energèticament. La calefacció dels habitatges és amb terra radiant, però és un terra radiant que serveix tant per l'estiu com per l'hivern, perquè a l'estiu ens dona un nivell de refrescament també. En quant al pati, aquest espai en el que estem ara, és important assenyalar que aquest és l'àmbit d'accés a l'edifici i és un espai en el que el paviment s'ha tractat amb totxo massís i juntes de sauló drenant, de tal manera que tot el pati genera una superfície filtrant que permet que la vegetació que hi hem posat es pugui desenvolupar de la millor forma possible.